Bona tarda, molt benvinguts. Avui fem una segona presentació amb en Jordi Sargatal, aquesta vegada, diguem-ne, com a autor directe de part del llibre, i l'altre, el dimecres passat, parlaven de tu, un altre, no? Però, bueno, vull dir que contents, com sempre, de fer presentacions de llibres que parlen d'ocells, que parlen de natura, que parlen de coses del medi natural, i en català, i aquí a Òrix, o sigui que molt benvinguts, moltes gràcies per haver escollit Òrix per venir a fer la presentació i endavant. Molt bé, bona tarda, sí? Sí, tu. Bueno, bona tarda, primer que tot, moltes gràcies per tots els que esteu aquí, amics, companys, autors, que formeu part també d'aquest llibre, que després us explicarem com és que hi ha altres autors. I bé, també moltes gràcies a la llibreria Òrix per deixar-nos fer la presentació. Moltíssimes gràcies també a l'editorial F2, que avui hi ha aquí el Jaume i també l'Isabel, que també ajuden moltíssim a que tot això fos realitat. I ara us explicaré breument una mica com ha anat el procés del llibre, una mica l'experiència, i també com després una mica el format del llibre. I ja li passaré la paraula al Jordi. Bé, jo recordo que era més o menys a l'estiu del de l'any passat, 2024, i que el Martí Boada, en el qual jo des de fa molts anys col·laboro i ens sap molt de greu perquè avui no pot ser aquí, tenia un acte important i estava una mica tou i ens sap molt de greu, perquè ell també és un dels 3 autors principals del llibre, i jo des de fa molts anys col·laboro amb ell i vaig fer la tesi amb ell i tot, i em va proposar escriure el llibre dels ocells dels Països Catalans, i jo al principi recordo que no sabia ben bé com reaccionar i dic, home, i tant. Però la segona cosa va ser, diu, hi ha un tercer autor, que és el Jordi Sargatal, i clar, a mi quan m'ho va dir, Jordi Sargatal, ocells, i dic, i tant que sí. I així van a seguir, ja quedarem, ens hem de reunir un dia tots, però clar, el que no sabíem és que a l'estiu, finals d'estiu, devia ser agost o setembre, dic, Jordi Sargatal, secretari de Transició Ecològica, dic, i parlo amb el Martí, aquell mateix dia parlo amb el Martí, i diu, això serà difícil ara, ja parlaré amb ell, però ho veig difícil. Dic, vale. I res, al cap d'una setmana tornem a parlar i diu, Jaume, que no, que sí, que fem el llibre. I dic, sí. Sí, i així va començar. Una de les coses que també em va sobtar és que ell, el Jordi, amb una il·lusió, amb tota la feinada que jo penso, i sobretot al principi que tenia, que t'erres amb una feina nova, i tot et ve de nou, i amb un càrrec com aquest, però la il·lusió que tenia, i teníem tots, però ell, aquest rampell d'ornitòleg, Bé, vam fer un pis mostra del Picot Negre, on després va escriure la vivència el Josep Del Hoyo, i res, ens hi vam posar una mica tard, perquè el llibre s'havia de presentar abans de a finals d'any, o sigui, hem complert, això ho hem complert, però ens hi vam posar al febrer, i entre febrer i juny vam fer el llibre, o sigui, va ser en 4 o 5 mesos ha sigut un sprint, però la veritat és que molt content, i també molt content, o sigui, de tots les 50 fitxes, 50 ocells, que ara explicaré, 50 autors més que han fet una vivència personal i que realment la gent ha respost molt bé i ha sigut molt gratificant. A mi una de les coses que m'ha agradat més del llibre, perquè ja veureu que el llibre té una introducció molt breu, una vivència personal dels 3 autors, també molt breu, i després ve les 50 espècies d'ocells no passeriformes, que després el Jordi ja segurament preguntareu com és que aquesta sí i aquesta no, El Jordi això us ho explicarà. Jo quan m'hi vaig posar, el Jordi i el Martí ho havíem parlat. Abans vam fer una reunió que jo no hi vaig poder ser i a l'estiu aquell del 2024
entre tots ho vam acabar de redonir, no? I bé, el llibre, aleshores, cada fitxa, que és una espècie d'ocell, aleshores té com a 4 pàgines. La primera pàgina, que hi ha una il·lustració molt gran i molt bonica, que les il·lustradores no hi són aquí, les d'ICA, havien de venir, que han fet una feinada brutal, la veritat és que molt bonica. Teníem un grup de WhatsApp i ens anaven enviant les il·lustracions i el Jordi, no, el bec una mica més llarg. Sí, molt xulo. I la primera pàgina, doncs hi ha una il·lustració gran i també hi ha tot aquest vocabulari popular, els noms populars dels ocells, no? Si hi ha refranys, que això jo crec que també hi ha aquesta visió més social que dona una visió més transversal del llibre. La segona pàgina, doncs, veureu que hi ha la descripció una mica de les característiques morfològiques i biològiques de l'espècie, el seu hàbitat, la reproducció, les amenaces, i una tercera pàgina que hi ha una mica la seva àrea de distribució de l'espècie i unes curiositats de l'espècie aquella que moltes vegades coincideix en algun aspecte social. Per exemple, la huella, no? Hi ha dibuixat el botet, no? Que era el reclam que feien servir els caçadors per atreure les huelles, no? O la puput, no? Veureu que a la curiositat hi ha la il·lustració d'una muntanya de fems a darrere una masia i el puput al davant alimentant-se doncs, sempre dels cucs, no? O l'agró roig, un ocell característic de zones humides, no? I que surt l'escut agró del grup naturalista del País Valencià que van escollir l'agró, no? Com a protecció dels aiguamolls de l'Empordà, no? I a la vegada surt un cranc, no? Un cranc americà, que és una espècie exòtica invasora, no? Que ha envaït els nostres rius, que ha envaït els arrossars, però que l'agró se'n pot alimentar, no? I després hi ha aquesta quarta pàgina on hi ha les vivències del Martí i del Jordi i una tercera vivència, que és aquest autor extern, no? Que les 50 fitxes es converteixen en 50 autors més, no? I que crec que el fa el llibre que sigui molt planer, no? A més, hi ha historietes que són divertides i molt característiques, no? És com una petita novel·leta que vas trobant. Bé, res més, això és una mica el llibre. La meva vivència personal en els ocells, tampoc ara l'explicaré, la trobareu en el llibre, però a mi em ve també de petit, que els meus avis, podríem dir, i àvies, eren pagesos i vinc de poble i sempre m'ha agradat i m'han inculcat això i aleshores és també una cosa que porto a dins. I no res, moltíssimes gràcies. Ara passo la paraula al Jordi. Molt bé. Moltes gràcies, Jaume. Exacte. Abans ja deia en Francesc que feia temps que no feia 3 en ratlla, o sigui, em va tocar presentar un llibre la setmana abans, fa una setmana, aquell d'en Cerrillo, que parla de mi, l'home que seguia els ocells, i fa 15 dies una altra, una reedició d'un llibre d'en Segarra que ha publicat l'editorial Carbrame, que és un llibre que està molt bé, que el van encarregar en Segarra, li va encarregar la Mancomunitat de Catalunya l'any 22 per mirar que la gent protegís els ocells. O sigui, en fi, em fa molta il·lusió a poder haver fet aquestes 3 presentacions i 2 aquí a Òrix amb l'amic Francesc, al qual també torno a agrair el que ens hagi acollit una altra vegada. Evidentment també agrair als editors, aquí hi ha l'editor principal, en Jaume i la Isabel, gràcies també per l'encàrrec que ens vau fer. Abans anaves explicant com havia anat tot i un dia en Martí Boada em diu hi ha una editorial, que jo coneixia pels llibres aquells que feu tan divertits de fotografies antigues, que vol fer, em diu en Martí, una guia d'ocells. Dic, home, vaig dir a Martí, de guies ja n'hi ha, ara no cal.
Aleshores, tampoc calia fer una ornitologia, perquè també n'hi ha, i amb una visita que va fer en Jaume a Batet vam estar allà tot un matí dissenyant el que podia ser aquest llibre, copiant un altre model que havíeu fet amb en Martí sobre fruits del bosc. Per tant, crec que el resultat, en aquell moment ens l'imaginàvem, i crec que la imaginació que en aquell moment vaig tenir ha sortit encara millor del que en aquell moment em podia imaginar. També gràcies a les il·lustradores, que no sé si vindran o no vindran, però han fet una feina. Són dues germanes bessones, que és veritat que les hem masegat una mica quan feien ocells i els deia que aquest hauria de ser més petit, i al final havia de dir que no em feu repetir pobres més ocells, però en fi, ha fet crec una gran feina. També evidentment en Jaume. En Jaume no ens coneixíem personalment. En Martí un dia em va dir que ens podia ajudar en tot això un tant Jaume Merles. Vaig dir que no era Merles, quin nom més ornitològic, però després vaig dir que era Merlès. Per tant, jo primer em vaig animar amb un cognom ornitològic, però no, és més o menys. I, en fi, ens hem fet molt amics, hem fet una gran feina, i és veritat que quan em van nomenar jo pensava, ara què faré, però hem anat fent, vull dir, tenia hores de la nit, i el llibre el vaig acabar corregint, te recordes? A dalt de tot de la Colúmbia Britànica, durant el mes d'agost, fent una marató final en allà. Evidentment, també gràcies a Martí, que ara en parlarem més, i evidentment a les 50 persones que també 50 altres autors que han afegit les seves vivències en el llibre, que aquí n'hi ha uns quants. La idea se'ns va ocórrer pensant, amb l'amic Josep Deloyo, que està allà darrere, com que la primera espècie, pel que sigui, va ser el picot negre, vaig pensar, ostres, el Josep Deloyo, quan es va convertir a l'ornitologia, va ser pel picot negre, que seria divertit, que li demanéssim, li vam demanar, i ens va fer l'espècie mostra, que després vam enviar els altres perquè fes una cosa semblant, però ell, diguem-ne que anava a buscar ocells, faig una petita abans perquè la gent s'intrigui, anava a buscar mamífers a Ordesa, sense estar interessat pels ocells, i va trobar en Josep Ribes Falomí, que el va engrescar, i a partir d'aquell dia va ser un no parar. Per tant, gràcies al picot negre, podem dir que tenim el hàmmock d'ocells del món. I llavors aquí hi ha altres autors, que després més o menys en parlaré una mica, d'algunes vivències molt divertides. Clar, tot bé amb en Martí. Amb en Martí ens coneixem des de l'any 73, em sembla que vam calcular, per tant fa molts anys, i amb ell hem fet moltes vivències diferents, i de fet un dels primers articles que vaig fer a la meva vida el vam fer junts d'un congrés que vam anar a Liège a explicar a França, a Bèlgica, a explicar els aiguamolls de l'Empordà, i va ser una vegada, ja m'heu sentit, si no, disculpeu-me, però ho he de dir, havíem de fer una conferència d'una hora i havíem de fer mitja hora cada un sobre els aiguamolls. Aquí hi ha un testimoni que hi era en Francesc Giró, que hi era. Aleshores, havíem pactat mitja hora cada un, i en Martí no ens havia dit que no sabia francès, i aleshores estàvem tots dos nerviosos, jo més, perquè era més jovenet, jo acabava de fer 19 anys, i ell, havien de fer mitja hora cada un, estàvem a l'aula de Liège de la universitat amb 400 persones, i en Martí surt a l'escenari i va fer el discurs més curt de la seva vida. Va dir textualment: "Bonjour, messieurs, dames, mon ami et moi vous expliquerons que els aiguamolls de l'Empordà", i va marxar. Aleshores, clar, imagineu els 400 per aquelles persones, jo estava nerviosíssim, però clar, jo dic: "Martí", diu: "Ara tu", dic: clar, si imagineu estar en un escenari que us diuen que hi ha uns que venen expressament a explicar una història i passa això, la gent va riure, jo també, amb això vam trencar el gel i més o menys Francesc hi eres i crec que vam triomfar per pena. O sigui, va ser una cosa tan innocent i tan entranyable
que tots 400 van venir a signar dient pobres nois, no? I això va començar amb força la campanya de defensa dels aiguamolls. Aquesta és els meus inicis amb en Martí. Llavors, clar, són amics de fa molts anys i quan en Martí em va trucar dient que hi havia en Jaume Campderrós que ens havíem de veure, doncs de seguida ens vam trobar i va estar molt bé aquella vivència. Bé, aleshores el llibre, a part del que hem aportat nosaltres, que són aquestes vivències divertides més o menys de coses que hem anat visquent, hi ha vivències molt bones d'altres persones, ja dic, alguns estan aquí. Hi ha, per exemple, explicat, que s'ha publicat poques vegades, el moment en què apareix la paraula bimbo. La paraula bimbo, i surt la marca i tot comercial, m'imagino que no ens cobraran drets, hauríem de fer-ho nosaltres per la propaganda que els hi han fet, que està molt important. El bimbo també va néixer, ho vaig calcular un dia buscant la meva llibreta, després de Liège, vàrem anar a Holanda, era per mi el primer viatge a buscar ocells a fora, i també hi havia en Francesc Giró, i anàvem al cotxe amb en Martí Boada. Nosaltres dos, més ocellaires, en Martí és ocellaire però més generalista, i al final ja estava tip de les nostres contínues frenades, i amb aquella veu que ja tenia aquella època, menys cara, però anava dient, un altre cop pareu aquí, però què feu? Sembla que feu l'àlbum de la Bimbo. Llavors ja quan paràvem dèiem, ara mira Martí, que parem que tenim un altre cromo, i vam tornar als aiguamolls, vam anar dient Bimbo a les espècies noves que anàvem veient. Aleshores això es va escapar per tot Catalunya, després per la resta d'Espanya, i ara pots estar al Delta o Doñana i veus nanos joves veient un ocell i dient Bimbo! I fa un parell d'anys a l'enciclopèdia catalana, el diccionari català, va admetre la paraula bimbo i bimbà com l'acció de veure una espècie d'ocell nova. També em sembla que en Ricard ho ha recollit en algun llibre dels que ha fet. Bé, aleshores, per tant, mirant el llibre també es veu tots els inicis de l'ornitologia a casa nostra. Fa poc vam celebrar els 50 anys de l'ICO, que va començar amb el grup Merops. Aquí també hi ha, a part d'en Francesc, l'Enric Carrera, que fa 50 anys justos, perquè va ser l'any 75. Hi ha una petita dislèxia en el llibre. Jo parlo del 75 i tu en un moment donat parles del 76, que es va iniciar tot. Però l'editorial ja sap que quan facin la segona i tercera i quarta reedició podrem corregir-ho. Doncs l'any 75, fa 50 anys, es va crear aquest grup Merops i tots veníem de ser Overlife, alguns de nosaltres, que es havia creat feia 75 anys, i els pocs que érem anàvem al Museu de Zoologia, també hi ha l'Àlex de Juan, que formava part d'aquesta trepa, anàvem allà i uns quants ens vam dedicar a fer un grup d'anellament, uns altres dedicàvem més a les rapinyaires, i realment eren moments que hi havia, abans ho he comptat, en aquells moments teníem només, l'any 75, 12 parelles de cigonyes a Catalunya i 9 parelles de voltor, que els hi portàvem menjar els animals que es morien en el zoo, els agafàvem i els portàvem a Camarasa en un canyet que d'aquí uns anys, quan allà algú faci excavacions d'aquestes per estudiar la fauna antiga, podran trobar una quantitat de fauna exuberant amb una mena de muntanya de Camarasa on vam deixar de tot. I amb anècdotes divertides, jo de les bones recordo un dia que anàvem amb el cotxe de la Audrey Baker, que era una senyora anglesa que tenia un cotxe d'aquests americans, i a la maleta hi portàvem una cria de zebra, un codú, totes coses d'aquestes rares, i amb una maniobra el cotxe va mig volcar i es van escampar tots aquests animals per allà al camp. Hi va haver un accident i va venir la Guàrdia Civil a fer un parte. Aleshores, era divertit allò veure quién ha atropellado a la cebra. No, la cebra no atropelló a nadie. La cebra, ¿y dónde sale de esta cebra? Bueno, al final no vam anar al Cuartelillo perquè portàvem un d'aquells papers que ens feien des del Museu de Zoologia, ens feien uns papers. Són les... mira, que bé.
Ara podem donar la benvinguda, no?, a les dues il·lustradores a darrere, no?, l'Aina i l'Agnès, no?, que no ens coneixíem personalment, només hem intercanviat centenars de missatges. Abans jo parlava amb en Jaume, que ja us hem agraït, o sigui, llàstima que arribeu ara perquè hem fet tots els agraïments i felicitacions que reiterem de la bona obra que heu fet, que ja tothom haurà vist. Per tant, gràcies i ja comentarem tot el patiment que us van fer retocant ocells. Val. Bueno, me n'alegro que no ens guardeu rancor. I aquesta època també, a part d'això dels voltors, era una època divertida amb les cigonyes, que això ho explica molt bé en Francesc a la seva vivència, que estem vius de miracle perquè ens vam entestar a anar a anar totes les cigonyes possibles. I hi havia nius que el capellà ens deia: aquí és impossible que pugeu. Nosaltres dèiem: sí, doncs ara veuràs. I van fer uns invents increïbles. Em recordo amb un petit arc, amb un fil de nylon que feien pujar una corda, pujàvem i pujàvem a dalt i no pensàvem en que el campanar es podia enfonsar. No sé, o sigui, vam tenir sort. O sigui, els ocells ens van protegir bé durant uns quants anys. I també, doncs, abans també, en Jaume ho comentava, com van fer la tria. O sigui, primer, de fet, l'encàrrec era 50 ocells, però al començar a fer la llista vèiem que si posàvem els ocells petits ens quedarien massa grossos fora. Llavors vam convèncer l'editor que començaríem els 50 grossos i després, si funciona, farem els 50 petits, no? Aleshores, ja tinc la llista dels 50 petits també feta. Però de moment van fer la grossa i anàvem dient: quina llàstima, posem l'agró però no hi ha el bernat. Doncs el pacte era que d'explicar l'agró, diguéssim a les il·lustradores, que posessin el bernat i l'agró al costat, o quan féssim el martinet de nit, sortís el blanc i els altres, etc. No? En fi, anàvem fent coses d'aquestes i anar després... Anava a fer una... Però ja... No, ja el faré després la carambola aquesta. Bé, aleshores anàvem... Quan vàrem fer la llista, la vàrem estar discutint un temps, la vàrem acabar de completar amb dubtes que teníem realment. I, de fet, han sortit espècies que havien quasi desaparegut, que han augmentat, espècies que són molt rares, i també, evidentment, hi ha espècies que estan tornant o que volem que tornin. Aquí hi ha persones que són testimonis que abans veure un trencalòs era una cosa raríssima. També abans no he esmentat Antoni Bat i el Roger Armendares, que també formen part d'aquesta primera tongada que hi havia en el Museu de Zoologia de Barcelona. I els empordanesos, els Morales i l'Àngels, qui més hi ha per aquí? En Miquel Rafa, que també estava en aquelles primeres fornades. Allà hi ha gent de l'ICO, a part en Ricard Guterres ja l'hem esmentat, en Francesc també. En fi, en Bernat, ara l'esperava en Bernat. Ara el tenia. En Bernat és en Bernat Garrigós, que està aquí també. És de les fornades noves, pels que són més veterans. Ell és de la fornada de l'any 83, quan vàrem fer una experiència interessant, que vàrem estar 100 dies fent anellament a l'illa de Caramany. No n'hi havia prou amb els empordanesos. El Francesc i jo intentàvem coordinar un grup de jovenets i els vam tenir 100 dies anellant a l'illa de Caramany. Com que no n'hi havia prou amb els de l'Empordà, vam haver de demanar ajuda a la gent de la Garrotxa, i entre ells va aparèixer en Bernat Garrigós, que en aquella època vivia a Tortellà, que és on també hi ha l'experiència que ho relata per aquí dintre del llibre, que és quan vàrem criar la famosa cigonya guita. La cigonya guita és aquella famosa cigonya que vàrem criar a mà, jo feia de pare i en Bernat feia de mare, i amb ella ens vam inventar el concepte de seducció ambiental. Però després en Bernat apareix amb una espècie que encara no vola lliure a Catalunya, però podem dir que el 21 de març començarà a volar, que és l'ibis ermità. O sigui, tenim la sort que en Bernat va crear una fundació, la Fundació Alive,
que amb un entusiasme i amb una determinació fantàstica estan tirant endavant el projecte Ibis Ermità, que és, ja coneixeu més o menys el projecte aquest com ha anat, no sé si la majoria d'aquí ho sabeu, però és una espècie que es havia extingit totalment d'Europa al segle XVII, perquè un metge va dictaminar que el caldo d'aquest ocell, agafat en pollet, curava tot tipus d'enfermetats. Llavors hi havia monjos a tot arreu d'Europa que es dedicaven a anar a pagar gent per anar a buscar pollets aquests i els venien secs en els mercats per fer sopa. Es va extingir, donaven l'espècie per extingida fins que es va trobar una població al Marroc i una altra a Turquia. I a partir en quedava en un moment donat 220. Com que havia viscut a Àustria i Alemanya, els zoos d'allà van començar a criar aquesta espècie en plan alemany i en tenien cap a 2.000 en captivitat. Aleshores, però no els deixaven anar perquè no hi havia encara cap sistema bo per alliberar-los. Aleshores, va ser divertit perquè aquesta espècie jo la tenia molt al cap de l'època d'en Félix Rodríguez de la Fuente, perquè sortia molt en els fascicles d'en Fèlix. Sabeu que quan feies el Fauna, quan feies per fascicles, quan anaves a enquadernar, havies de llançar o no les tapes, i a les tapes hi havia una foto sempre molt bona i a darrere uns textos fantàstics, i en un d'ells parlava de l'Ibis eremita, i llavors em va quedar al cap, i quan havia d'arribar la flama olímpica a Empúries, vaig convèncer en Pasqual Maragall, com que l'Ibis eremita ja ho veureu que és negre amb el cap vermell com la flama olímpica, amb la flama, el vaig convèncer de que arribant la flama olímpica a Empúries podia arribar també uns ibis eremites per alliberar el Montgrí, dient que podíem fer la campanya de dir amb la flama olímpica també arriba la flama d'esperança per una espècie. A aquella època, però, els que estaven en els zoos els controlava, sempre que hi ha animals en perill en un zoo, els controla una persona. En aquell moment ho controlava un biòleg alemany que es deia Udo Hirsch, que era molt dur. I va ser impossible que ens donés ibis per alliberar amb la flama olímpica. Però aleshores el vam anar tocant en aquest personatge i vam aconseguir que vingués a visitar alguns llocs d'Espanya per alliberar els ibis. Ja no em vaig atrevir a dir que seria el Montgrí, li vaig dir que els podíem deixar a Cabo de Gata o a Barbate. I aleshores va venir aquest alemany i a Cabo de Gata ho trobava tot fatal, deia que allò no valia res, i vaig trucar en el director del Zoo de Jerez, que era l'únic zoo d'Espanya que deia que podia tenir ibis, i li vaig dir que, escolta, Manolo, este alemán es súper duro, dice que no a todo, tenemos que preparar algo. Y aquel Manolo em va dir, ¿pero ese tío bebe o no bebe? Si bebe, déjamelo a mí. I a Zara dels Ratones van muntar un sopar, primer amb Fino, amb Manzanilla Fino, Palo Cortado, i al final del sopar l'Udo Hirsch estricte ja brindava pels ibis i ens va regalar tot d'ibis. Aleshores els van posar al Zoo de Jerez i els vàrem alliberar per la zona de la Janda i va anar perfecte la reintroducció, ja n'hi ha 300 en captivitat, aquest any quan s'han criat per anar 30 parelles o així també, no? 58 els han tret. I amb aquest mètode que abans fer servir a la Janda, després els van alliberar a Àustria. Però mentre que a la Janda els ibis podien passar l'hivern allà, els d'Àustria els havien d'ensenyar a ibis nascuts en captivitat on havien de migrar. I els van començar a migrar amb un sistema fantàstic que era, els portaven amb ultralleugers fins al nord d'Itàlia. I el sistema era que quan naixien els ibis amb una incubadora veien a dues noies vestides de groc que els hi feien de mares adoptives. I quan començaven a caminar els ibis, anaven caminant a darrere les noies, després anaven corrent les noies, bicicleta, moto i ultralleuger. I travessaven els Alps fins a Itàlia. Va ser clar, travessar els Alps al setembre amb tempestes era complicat, alguns es van perdre, d'altres es van morir, va ser un lío, i un any un dels ibis es van perdre i van vorejar els Alps i van anar a petar a Màlaga, és a dir, a tocar Càdiz. I per això el director del projecte, en Johannes Fritz, va pensar, en lloc d'anar al nord d'Itàlia, me'n puc anar fins a Càdiz i juntar les dues poblacions. I aquí van ser quan la van pifiar,
perquè, clar, havien de passar per l'Empordà. I aleshores els hi vam trobar un aerodrom a tocar Figueres, allà a Ordis. El primer any van passar 29 o 30, no sé quants van passar. Al setembre de l'any 23 va ser, no? A l'any 24 varen tornar a passar, amb en Bernat ja vam anar, la Magda també van venir, van passar, van arribar fins a Càdiz, i l'any passat, quan estaven a l'Empordà, durant 5 dies, els ibis es resistien a marxar. Quan volaven els ultralluers amb les mares, els ibis deien, no, jo em quedo aquí, durant 5 dies. I a en Bernat li vam dir a en Johannes, no veus que l'Empordà està a mig camí d'Àustria i de Càdiz, i és un lloc fantàstic? I aleshores li vam ensenyar el Montgrí, els aiguamolls, i ja es va engrescar en Johannes, en Bernat també, i aquí va començar tot. I aquest any hem tingut la sort de que no han pogut entrenar bé en els ibis per arribar fins a Càdiz i ens els han portat tots a l'Empordà. Amb la qual ara tenim 48, que en falten 11, no?, que portaran dels os. O sigui, el 21 de març tindrem 59 ibis eremites d'una espècie que estaven de les més en perill del món, a punt d'alliberar per l'Empordà i juntar les poblacions de Càdiz amb les d'Àustria. Per tant, és una història fantàstica que també s'explica en aquest llibre, però us l'he fet una mica més extensa per... En fi. Tots a veure ibis a l'Empordà. Exacte. I, en fi, ens sembla que ja he explicat prou coses del llibre, només dir que crec que esperem que sigui un llibre que, com ens van encarregar els editors, que és un llibre pel gran públic, que s'ha aconseguit. No és un llibre pels especialistes, és fet per especialistes, però crec que tota la gent a que li caigui aquest llibre a les mans, crec que no podrà resistir la tentació d'enamorar-se, com tots nosaltres, dels ocells. Per tant, esperem que amb aquest llibre creem més persones amants dels ocells i ens ajudin a la difícil feina que tenim de mirar de protegir al màxim aquests grans amics que són els ocells. Per tant, moltes gràcies a tots per ser aquí, per la feina que heu fet i per la que hem de continuar fent. Moltes gràcies. No, sí. Les il·lustradores també estàveu convidades, li hem dit si volia dir alguna cosa. Veniu. Bueno, si voleu pintar alguna cosa, podeu pintar una paret d'aquestes. No sé si en francès es deixa pintar alguna paret, com que no vam dir res. Seria una gran cosa. Si algú vol comentar alguna cosa... Sí, aquí hi ha molts autors de vivències. En Francesc Llimona. Està allà. De veritat, abans m'ho he deixat un altre dels històrics de l'ornitologia catalana. Com heu fet escollir les espècies i els autors? Cadascú ha triat el seu? Això va ser una mica complicat. Van fer la llista d'ocells i aleshores vam començar per en Josep Toroyo, que estava molt clarament lligat en el picot negre, aquell va ser fàcil. Doncs hi ha d'altres persones que per afinitats els hi vam anar col·locant espècies, però hi havia moments en què, jo en aquell moment amb en Martí vam fer la llista de persones i en Jaume li va tocar més, que jo ja estava embolicat amb tota la meva feina, et va tocar més contactar amb la gent i vam anar intentant encaixar al màxim de bé amb la llista de persones que eren coneguts i amics que pensàvem que seria bo que fessin alguna vivència. Després han anat sortint coses de moltes espècies molt diferents. Però la primera selecció va ser sempre, sobretot la van fer el Martí i el Jordi, perquè anava lligat l'autor de la vivència en aquella amb l'espècie. Per exemple, el voltor, no? El voltor és com abans, al Trencalòs n'hi havia molt pocs, doncs de voltor també, però va ser, crec que és el Salvador Filella i algú més, no? Sí, van ser la Roser i Antoni, que van fer d'intermediaris amb en Salvador Filella, perquè pogués fer el text, ja que en Salvador
ho tenia malament per fer el text. No, doncs Però llavors van veure que també hi havia en Joan Aymeric exacte. d'Osona, i llavors hi van fer una combinació i surten tots dos. Clar, el Salvador Filella en aquell moment té un paper important, no?, en el procés de recuperació de l'espècie, no?, l'inici, no?, els inicis, no?, i així jo crec que es van anar lligant. El que passa és que aleshores, quan s'envia, se li diu tots 50 autors, sempre és molt difícil que tothom hi contesti, que li vagi bé, no?, perquè a més va ser un període de no, ho enviem a l'abril o al maig i d'aquí un mes ha d'estar fet, no? Que la veritat és que ens vam quedar sorpresos perquè, ja ho he repetit abans, o sigui, els autors de seguida van respondre, molta gent, evidentment, va dir que sí. I aleshores va ser anar buscant alguns que, ostres, aquest m'hagués agradat i no li hem dit, llavors jo també coneixia algú, no? Com en Francesc, el Francesc, per exemple, és veritat, el teníem a la llista i no sé què va passar, i estava de viatge, anaves cap a un viatge d'aquests a buscar ocells, a no sé on, lluny, a Borneo, i a l'avió va fer el text. I ell quan va dir, recordo que em va trucar, ostres, el Francesc, i dic, ostres, és veritat, aquest no, i no, ens va passar això amb algun. No hi ha representació. Home, no, hi hagués sigut igual. No, però... No, però estava, bueno, en fi, ell estava en una llista, però atribuint a persones, bueno, alguns van quedar per allà i entre ells en Francesc. Jo estava convençut que ja estava, que Cast havia pensat que havies escrit alguna cosa de les teves vivències a Empúries, o quan tenies la casa aquella a Empúries, que no sé d'on t'ho vaig treure, però bueno. Bueno, sort que estava allà a prop dels aiguamolls per aficionar dels ocells, també, o sigui que... Sí, bueno, aquesta va ser una labor, però bueno, va sortir prou bé. A més, quan jo crec que, a veure, era un text breu, i com el que li envies és ornitòleg i passional, no? Doncs hi ha també... I els textos, hi ha textos molt, molt bonics, la veritat. No, i molta gent explica el moment en què va iniciar-se en el món dels ocells, que també està molt bé. O sigui, les vivències hi ha molt de puar aquell moment que per mi és màgic, que és quan descobreixes aquest món, no? Que en alguns casos surt això. Seducció ambiental. Sí, és que després és el que hem d'anar fent, i aquest llibre esperem que sigui una gran eina de seducció ambiental. Aquí hi ha un altre... espera, ja n'hi ha un altre, espera. Sí. Miquel, no. No, jo volia dir això, que primer gràcies pel llibre, perquè trobo que és un llibre magnífic, com la il·lustracions i tot. La veritat és que tinc ganes de mirar-lo amb calma, però que tota aquesta part d'anecdotari de cada un dels autors i les vostres experiències, més enllà de l'anècdota, que pot ser divertidíssima i pot una mica com de safreig ornitològic, així, de tots els que estem en aquest tema, en aquest sector, trobo que també la veritat és que val la pena, diguéssim, llegir-lo amb calma, perquè és una mica una part de la història de l'ornitologia. Sí. O sigui, d'anècdota en anècdota van sortint coses que realment formen part després del limbo i aquestes moltíssimes coses, i després també tota la part del vincle amb treballs de recerca, de coneixement, de conservació, és a dir, que segurament és molt més del que podia a priori semblar. Per tant, enhorabona, i trobo que és una idea fantàstica i que podeu fer-ne un més, si voleu. No, els 50 petits. Allà també, Antoni. Perdona, que hi havia allà demanat. Sí. Abans has fet esment que tot sovint ens trobàvem amb les autoritats, que els hi sobtava molt que hi hagués gent per ahí mirant ocells a prop de vies de tren, a prop de campaments militars i tal, no? I nosaltres anàvem armats amb un salconduit, no? Que amb un paper d'aquells del Museu de Zoologia timbrat, amb sello, que llavors era sello, firma, tal, no? I deia... Salvador Filella... Em portes una aquí? Que és fantàstica. Funcionario del Museo de Zoología de Barcelona. Acredita que don Antonio Abad Guillén y la señora Roser Méndez Calvet son colaboradores de este centro, los cuales tienen encomendada una misión científica de prospección ornitológica en el Pirineo aragonés durante los días tal a tal, por lo que ruego
a las autoridades civiles y militares presten en la medida de sus posibilidades la ayuda necesaria para facilitar las antes expresadas labores. Y por aquí sí conste a todos los efectos exigidos y previos, Y al final deia, Dios guarde usted muchos años. Alguns deies, Dios guarde usted muchos años. Però algun altre, jo en tinc. Aquest és concretament del 979, del juliol del 79. Evidentment en castellano. Va, clar. I més d'Anna d'Aragón, que tu tenies també, eh? Sí, no, és una curiositat, perquè ja sé que aquí majoritàriament la sala està plena Hombre, d'ornitòlegs. molt bones. I que està plena d'ornitòlegs i d'apassionats, però què tenen els ocells? Per què us atrapen tant els ocells? Ui, aquí podríem... És breu. Un altre autor és en Rafael Armada, que ha fet molts llibres d'ocells i també pot explicar coses que han atrapat. Ha fet un Martí Boada. No, ja... O sigui, els ocells són, no sé, quan ho descobreixes, Sí. no? Jo sempre explico, jo vaig descobrir, pescant amb el meu avi, que va aparèixer un martinet blanc i no sabia què era, vaig anar a la biblioteca, em van ensenyar el Peterson, vaig veure que allò era una garceta común, i a partir d'aquell dia, amb aquella guia a les mans, que aquí ens ha passat uns quants, descobrir ocells amb el Peterson, va ser tot un món. Aleshores, a més és fantàstic poder anar a passejar, i en lloc de dir, mira quin ocell, és un tallarol o un rossinyol, i sempre poden canviar, o sigui, sempre és diferent. Ara últimament han sortit molts estudis que diuen que anar a la natura, al verd, doncs és més sa. O sigui, anar a passejos de bosc o per la natura. Però fa poc va sortir un estudi també que deia que si a més mires ocells, ets més feliç. Per tant, si vols tenir salut i ser feliç, vas a la natura amb prismàtics mirant ocells. I a més aquí, en francesos, vendran prismàtics fantàstics, si no en teniu encara. No, i allí on vas sempre t'acompanyen, no? O sigui, des d'estar assegut a la cadira de la feina, no? Que els pots escoltar, els pots veure per la finestra, no? Allí on vagis sempre van amb tu. Ahir m'estaven fent una entrevista, jo estava allà a l'edifici aquell que hi ha a la Conselleria de Territori, que és allà a Sants, i estàvem a la 7ª planta, i m'estaven fent una entrevista i no sé què, però clar, em passa un falcó pelegrí preciós per davant, i per molt que fes l'entrevista, dic, hòstia! I la pobra periodista, que passa alguna cosa, dic, no, un halcón peregrino que vaya por aquí. Això no podem evitar, Josep, deies. Jo vull afegir alguna idea, perquè a vegades m'ho he plantejat. Què tenen els ocells que no tinguin els altres? I d'això vaig pensar que de tots els grups animals, els ocells són, amb diferència, els que més es deixen veure i sentir. Si anem a una excursió a la natura d'un dia, potser amb una mica de sort veurem un mamífer o 0 amfibis o que sigui. D'ocells fàcilment pots veure 60 o més, els rècords que fèiem i que hem continuat fent, doncs es poden arribar a veure 200 espècies, oi Jordi? 217, tenim el rècord 217. Que ens pisàvem els talones, com es diu, vosaltres? Els del Rio, no? Era el nostre contrincant bàsic, però en fi... Bueno, però encara hi ha més coses, o sigui, unes que són molt visibles i molt notables amb les vocalitzacions, però després també hi ha que són extraordinàriament bonics, o no tots, però depèn dels criteris, i sí, a París tots són molt bonics, començant pel marabú, aquell que van dir que és bonic, que a vegades... Saps que els tirànids els teníem... És un trauma personal. Mira, jo fa poc, un ornitòleg andaluz, allò parlant amb ell, dice, ¿qué tiene los pájaros? Que es un veneno, esto es un veneno. Comuniquen com nosaltres. Que quan... Exacte, l'oïda. No per l'olfacte, són bonics i són interessantíssims, les estratègies de supervivència, la seva ecologia, etc.
i a més són extraordinàriament diversos. O sigui, si agafes els ocells pots agafar un colibrí de Cuba que li passa pel forat del crani, de l'òrbita ocular d'un estrus dissecat, per exemple. O sigui, jo això m'apassiona, sempre m'ha apassionat, per això la meva dedicació ha estat més en fer-los atenció a tots per apreciar aquestes diferències, no només morfològiques, no només de vocalitzacions, sinó també d'estratègia de vida, d'ecologia, etc. O sigui que jo crec que sí. Jo diu un metge reconvertit ocellaire, o sigui... No es deixa mai de ser bé. Vale. Ni ocellaire. No, jo crec que el llibre és molt reeixit. De fet, quan vam rebre un correu a l'estiu d'un tal Barleix sobre un llibre dels ocells de Catalunya, l'altre, i diuen, no, això ho lidera el Jordi Serratal i el Martí Guada. I vaig, vaya parella. Sí, sí. Realment trobo que, havent-hi la quantitat d'oferta que hi ha d'aquest tipus d'informació, s'ha aconseguit aquesta barreja de lo social, lo històric, lo local, lo estètic i el contingut científic, i també una ressenya històrica que és molt reeixit, i per tant us vull felicitar, perquè al principi a mi va costar molt, vaig dir, bueno, a veure què serà això, a veure què... Sí, és veritat que la barreja Martí i meva podria sortir una altra cosa ben diferent, això és veritat. Per tant, felicitats a tots. També us volia agrair la confiança perquè, entre altres coses, em va sobtar que la cigonya, que és el teu ocell, Ja, sí. havia passat al Jordi. Home, no, però... Una oportunitat perquè ens vam jugar la pell a aquells campanes de la franja i, bueno, agraïts i contents que ho hagueu aconseguit. No, i a més, la cigonya sabia... Clar, jo ja feia la meva vivència, però llavors era... Que tu puguis explicar aquell famós viatge que va ser... Quan vam començar a pensar en reintroduir cigonyes a l'Empordà, van fer una cosa molt divertida. Això era l'any 78, i teníem la neura de que a l'Empordà no hi havia cigonyes i que podien venir. I vàrem veure que els alsacians i els alemanys el que feien era anar a Argèlia a buscar cigonyes, pollets. Les cigonyes comencen a volar quan tenen 2 mesos. Agafàvem cigonyes d'1 mes i les portaven d'Argèlia a Alsàcia, i quan que elles començaven a volar a Alsàcia pensaven que havien nascut allà, quedaven imprintades, encara que fossin argelines de naixement. En aquella època havíem contactat amb l'ICONA, l'Instituto para la Conservación de la Naturaleza, havíem anat a veure el seu cap, en Salvador Alemany, i li vam demanar que, si no podíem anar a Argèlia nosaltres, si podíem anar a Extremadura a buscar cigonyes, pollets de cigonya per alliberar l'Empordà. Això era l'any 78. Amb l'R12 de la teva família, un R12 familiar, vàrem anar cap a Extremadura i ho teníem tot preparat, i ens esperava el jefe d'Icona de Càceres, ens va posar uns guardes i vàrem anar a la tarda per la zona de Navalmoral de la Mata a buscar cigonyes. Buscàvem sempre nius en 3-4 exemplars i en trèiem un, el més gros, així els altres germans podien viure millor. I nosaltres pensàvem que les cigonyes estarien dormint tot el viatge de tornada. Bé, els havíem preparat una mena de robes amb unes vetes i els hi posàvem un número i les teníem, una foto maquíssima, totes 8 alineades a la maleta del cotxe. A aquella època encara no hi havia autovia i me'n recordo que fent el Puerto de Mirabete, a les primeres curves, no vam comptar 2 coses. Una és que molts d'ocells fan un ressupor en els pollets abans de dormir. Per tant, estaven ben alimentades. I segon, que no havien anat mai en cotxe i es podrien marejar. Llavors vam començar a fer el Puerto de Mirabete i es van treure les vestidures, van saltar el seient de darrere i anaven condint i senties... Però en lloc de vomitar fideus i croissants, vomitaven serps, granyotes, ratolins... Bueno, va ser impressionant, no podíem més de pudor i vàrem parar a Talavera de la Reina amb una benzinera les 3 de la matinada i fem benzina i li demanem al senyor de la benzinera si podíamos pasear una cigüeña. El tio, te'n recordes? Es va amagar
a dintre la benzinera i ens mirava per una finestra. Nosaltres vàrem treure les 8 cigonyes amb un parterre, amb una manguera que ens van deixar, vam netejar una mica el cotxe, però vam fer un estudi fantàstic d'alimentació de cigonyes. Anàvem traient espècies diferents de musaranya i el corb hi havia un corb que tenia en francès que es anava menjant les preses. I l'altra cosa divertida va ser que quan es va fer clar, aquella època l'autopista començava a Lleida i anàvem per autopista fins a Castelló d'Empúries i hi havia cotxes que ens avançaven, que frenaven de cop, perquè veien que estaven passant un cotxe amb 8 cigonyes mirant per la finestra, perquè estaven al seient de darrere mirant per la finestra. Va ser fantàstic. Et van deixar el cotxe mai més, la família? No. La seva mare, al cap d'un temps encara, m'acusava sobretot a mi, perquè amb ell ja havia acusat prou, pobre, de la pudor. En Camarasa em va deixar el guarda de l'Icona després de descarregar els caps de cavall i un ELA y digo, ¿tiene agua para lavarme las manos? Dice, no. Digo, oiga, pero es que yo me tengo que quedar aquí, tengo las manos llenas de moco de caballo. El dit així del nas. Me vaig tenir que rentar les mans amb vi. Portava una bota amb vi i desinfectades estaran, no? Fins que van arribar els que venien a fer fotos a la tarda, no? Però, hòstia, veritablement anàvem amb una espardenya, amb un Peterson com a molt, uns prismàtics que feien aquells russos, uns telescopis del museu que no sé com... En Francesc volia dir alguna cosa, el Llimona, no Francesc? Al principi, volia dir alguna cosa, Francesc. No, quan m'has esmentat me l'he assegurat. Ah, vale. Molt bé, doncs. Ens va rebre en el seu despatx amb les cames sí. d'això, es va girar i va dir, bueno, vosaltres que teniu contactes no podeu mirar que es quedin a l'hivern, com si tinguéssim... És que queda molt bé, queda molt avançat un país si té cigonyes i tal, i si es quedessin a l'hivern i tu vas dir, bueno, ja farem una cosa o altra. Sempre s'ha de dir que sí, aquella època ja vaig aprendre i al final s'han quedat, o sigui... Si podíem canviar-li el nom a l'àguila cua barrada per quatre barrades. Que bo. Que no, i tant, bueno, batalletes ho podríem estar explicant aquí. Bueno, donem per acabat. Bueno, no Sí. ho donarem per acabat del tot, perquè aquesta vegada, recuperant velles costums que teníem quan fèiem algunes presentacions, hem previst que si voleu prendre una copa de vi, un vas d'aigua, un vas de suc, i podem seguir parlant de batalletes una estoneta més. Mentre els autors, si algú desitja, que puguin anar signant algun llibre. Molt bé. O sigui que... Gràcies.